La temporada de motors ja ha donat el tret de sortida per als pilots ebrencs i no hagués pogut començar millor per al pilot jesusenc Jeremy Alcoba. Va debutar amb un gran resultat en la categoria de Moto3 al FIM CEP Repsol, el campionat del món de motociclisme júnior. Va pujar al podi després de la primera carrera en què va creuar la meta en tercera posició. A la segona mànega va obtenir una meritòria cinquena plaça. La pròxima cita del campionat tindrà lloc al traçat francès de Le Mans, només en la categoria de Moto3.